Ramon Tremosa és doctor en Economia per la Universitat de Barcelona i actualment eurodiputat de CiU. A part d'això, també participa en multitud de congressos per molts països. Fa mesos que intentàvem buscar un dia perquè en Ramon ens vingués a explicar d'aquesta manera clara i senzilla que només ell fa el que implica l'economia per la gent planera com som molts de nosaltres. La crisi de l'euro, el referèndum grec, el dèficit de les administracions, les retallades i l'atur són alguns dels temes que va tractar Ramon Tremosa en la seva masterclass d'economia a la Sala Sarau. Companys de... I els europeus han encertat creant la moneda. Una altra cosa és que hi hagin els grecs que fan de les seves, que ara hi entrarem, però l'euro com a moneda ha estat una gran cosa pels europeus. 0,2%. L'alcaldessa va ser qui va presentar l'acte i va donar pas a la masterclass de l'eurodiputat. Perquè Europa ha sortit de la crisi. La sala Sarau es va omplir de cadires per escoltar tot un referent de l'economia. Del 4 del 5% del PIB. Aquest estiu la producció industrial creixia un 12%.